Aquesta setmana, des de dilluns fins diumenge, farà sol i núvol. Segurament no plourà, no farà fred. Dimecres la màxima serà de 23 graus i la mínima serà de 13 graus tota la setmana. A veure si arriba l'hivern per treure els guanys. Bon dia, avui us parlem del Dia Internacional dels Inventors. Aquest dia se celebra el 9 de novembre en honor a l'actriu Hedy Lamarr. Hi ha hagut molts invents famosos, com per exemple la roda, el foc, la pólvora, el llibre o l'escriptura, o invents més moderns, com per exemple el telèfon mòbil, el microones, la nevera, el forn o el congelador, que ens han millorat la nostra vida. Hi ha hagut molts inventors famosos. Alguns exemples són Leonardo da Vinci, Nikola Tesla, Thomas Edison, Benjamin Franklin o Johannes Gutenberg, entre d'altres. El segon diumenge de novembre és el Dia Mundial dels Embarbussaments i com que els nouvinguts venim de moltes parts del món, hem trobat la mar divertit fer un miniserie d'embarbussament, que començarà avui amb un exemple que serveix per treballar sons que costen a les criatures en alemany. Un embarbussament, com ja deveu saber, és un joc de paraules que jugar amb la dificultat de pronunciar certs mots o frases, passant-se amb la similitat dels sons que contenen fent que el locutor els intercanvi, tot creant un efecte molt còmic. Us atreveu a repetir-lo, ja veureu com n'és divertit. Am 10.10. um 10 Uhr zogen 10 Ziegen 10 um 10 zum Zucker zum Zoo. Avui parlem sobre les tempestes. Són molt perilloses. Plou molt i a països com a l'Índia s'inunden les cases i fins i tot hi ha gent que mor. Reben noms de persones, d'homes i de dones. I ja tenim els noms per a la temporada 2022-2023. Són noms en francès, portuguès i castellà, perquè els posa l'Agència Europea del Temps. La llista té 21 noms endreçats alfabèticament.